Aquesta és la 12a edició de que la celebrem. I normalment és un format de 4 conferències que es fan de dalt a baix, és a dir, Catalunya, Barcelona, o a vegades Baix Llobregat, o i 2 dedicades a Viladecans, sigui el tema que sigui. Aquest any es commemora el centenari de la mort de la Magdalena Modolell, que és el 2015. Llavors, els capvespres d'aquest any van al voltant de la data de la mort de la Magdalena Modolell i de la seva figura. És a dir, mirem, per exemple, què va passar a Barcelona durant aquesta època, des de la seva mort, per exemple, fins al 1924, després fem una baixada a la comarca i llavors ja ens introduïm a Viladecans, parlem de l'època i finalment el Jaume Lligades ens parlarà de la figura i la influència de la Magdalena Modolell a Viladecans. És una programació de molta qualitat, és a dir, parlem de la història del patrimoni de Viladecans a partir d'un lloc una mica distès, però que això no vol dir que no sigui profund ni que tingui qualitat, és a dir, intentem no avorrir i a canvi intentem formar. Explicaré la gènesi de la Mancomunitat de Catalunya i les grans línies interpretatives del període històric que va del primer quart de segle, el primer terç de segle, d'aquesta modernització de la societat catalana, d'una societat catalana que canvia moltíssim respecte a lo que va ser la societat del segle XIX.